Bon dia, famílies. Vaig explicar-vos com funciona aquesta app. En un principi vos la trobareu així, que estava fent antes provetes. Vos ho explico en valencià perquè és més fàcil també per a ells. La idea és aneu a fer un ambient sonor, perquè els ambients sonors també són música. Aleshores, anem, per exemple, a agarrar un soroll d'animals. Vaig agafar uns grills. Podeu fer-li més volumen, menys volumen. Per a que no tingueu ara els grills en el cap mentre feu això, li pegueu a paus, vale? A paus, i ho pareu. Ara anem a veure, li anem a posar-li un bosc. Vale? Este bosc li pega, li dona a parar. En aquest bosc va haver algun riu, bueno, es posa mar. Podria aparèixer un riu. Vaig a posar-li també... No fa falta que poseu tots, eh? En dos o tres que poseu, potser ja sobra. Vale? I en un momentet va aparèixer un poquet de vent. Ai, que xulo este. I va aparèixer una tormenta. Que estava en water. No, feu, no el feu igual, ¿vale? Cada una que prove el que vull fer. Està marrada, ¿vale? I a partir d'ahí podeu posar un temps per a que dure la música i tal, no fa falta, ¿vale? Si voleu, podeu gravar-ho en el mòbil la pantalleta per els sorolls o en un àudio, si voleu compartir-ho amb mi, i si no, no passa res, vale? Li doneu al play. En aquest moment comença a sonar una tormenta. Els animals es callen. I bueno, aquesta és la meva música d'ambient.